Una cooperativa amb 60 anys d'història que ha sabut adaptar-se als canvis, impulsant els seus serveis financers i apostant per la intercooperació i el respecte al medi ambient. Pego, localitat ubicada a la comarca de la Marina Alta, amb una població d'uns 12.000 habitants, està situada al nord de la província d'Alacant. L'economia de Pego ha estat tradicionalment sustentada en l'agricultura, especialment en el cultiu d'arròs, que avui, encara que de manera testimonial, es continua cultivant a la marjal. Així doncs, l'economia agropecuària va ser el motor del seu desenvolupament fins a la dècada dels 70. A l'actualitat, malgrat que els actius agraris han descendit pel creixement experimentat pels serveis i la pressió urbanística, Pego continua sent un municipi eminentment agrícola, en el que la cooperativa és la seva indústria més important i motor de la seva economia, tant per la seva repercussió social com pel seu volum de facturació. A finals de 1944 eren 41, segons està escrit en els documents més antics de la cooperativa, els grans i mitjans collidors de taronja que s'uneixen per a fornir en comú els subministres per al camp i funden la cooperativa agrícola. Amb el naixement de la cooperativa es van agrupar la majoria dels agricultors del poble, uns 300 socis, en aquesta primera secció de subministres, la més antiga de la cooperativa. Seguint en aquesta línia d'oferir serveis i rentabilitzar l'activitat dels seus socis, la cooperativa crea en 1985 una secció de crèdit que, juntament amb els demés serveis, van servir per a enfortir la seva implantació en la zona i la consolidació de la seva base social. A finals dels anys 80, la gran majoria dels magatzems cítrics de la zona van tancar les seues portes, deixant un col·lectiu d'agricultors desarticulats i de treballadors sense activitat. En aquest entorn, la cooperativa agrícola de Pego va saber adaptar-se als canvis que es produïen, convertint-se en un referent per a l'activitat agrària de la zona, aportant valor afegit a les produccions dels seus socis i generant llocs de treball qualificats. Prova d'allò és l'evolució experimentada en el nombre i origen dels seus socis. La cooperativa agrícola de Pego, quan comença la seva activitat, arranca amb 41 socis, la gran majoria de la localitat de Pego. En l'actualitat compta amb 2.221 socis de 40 municipis de tota la comarca, en algun d'eixos municipis amb gran implantació. En 1984 s'inicia la venda en comú dels cítrics i la definitiva consolidació de la cooperativa arriba amb la posada en marxa de la secció hortofrutícola a l'any 1989. Ja l'any 1991, la cooperativa comença a treballar en les seues pròpies instal·lacions i rep de la Unió Europea el reconeixement com a organització de productors de fruites i hortalitzes, el que va facilitar la comercialització d'aquests productes amb major avantatges i un valor afegit per als socis, així com una millor organització empresarial. Des d'aquell moment i fins avui, la cooperativa ha continuat la seva línia oferint majors serveis, amb la creació a l'any 94 de la tenda Coarval, la gasolinera i el bar menjador. L'últim pas que ha donat la cooperativa en aquest sentit és la creació de la secció de serveis, dins de la qual ha reordenat tots els serveis que ja es venien prestant a l'agricultor i s'han posat en marxa altres nous, com el d'administració de finques i gestió de terres. A més, des de l'inici de l'activitat de la manipulació de cítrics es crea el Departament de Qualitat, que després d'uns anys de treball, a l'any 2003, ha obtès per a la cooperativa la certificació dels seus processos de qualitat mitjançant la norma UNE en ISO 9000-2000 i en 2004 la certificació EUREP-GAP. Amb l'objectiu d'oferir un servei de qualitat i adequar-lo a la demanda de mercat, des de 1985 Copego ha dotat de contingut la secció de crèdit, sent en aquests moments la més important de la província. Des de fa 2 anys, aquesta secció ha subscrit un conveni de col·laboració financera amb una altra entitat cooperativa, en aquest cas Caja Campo, que ha dinamitzat encara més els seus serveis, podent oferir als seus socis crèdits en millors condicions, així com una millor assistència als seus socis a través de les noves tecnologies que ha implantat en aquesta secció.
Més enllà de l'aposta per l'inversió i intercooperació, Copego ha sigut impulsora del procés de negociació amb l'Institut Valencià de Finances pel desenvolupament d'aquestes unitats. A més, el subpresident participa de forma activa en aquest impuls com a representant de les seccions de crèdit en la Comunitat Valenciana a través de la Federació de Cooperatives Agràries. Copego, conscient de la importància de cooperació empresarial, és sòcia d'Anecop des de l'any 91, gràcies al qual comercialitza més del 60% de les seues produccions. A més, és sòcia fundadora d'Agriconsa per a l'industrialització de la sapsuma i clementina en galls, taronges i clementines en suc. La secció de subministres, a l'any 1994, es va associar a la cooperativa de segon grau Coarval, millorant notablement la rendibilitat d'aquesta secció. Copego s'associa a Socamma per a la comercialització de l'oli d'oliva, cooperativa integrada en Intercop Olival. Copego és cooperativa pionera en el mercat nord-americà, al qual està exportant sobretot clementines des de fa més de 9 anys. L'exportació en Copego suposa el 80% del volum que comercialitza la cooperativa. Va ser una de les primeres en apostar per la producció integrada com a medi de fomentar pràctiques de cultiu i tècniques de producció respectuoses amb el medi ambient. Altra de les accions que du a terme és la recollida d'embassaments buits de fitosanitaris per a evitar la contaminació produïda pels mateixos. La modernització del sistema de regs dels socis, mitjançant la instal·lació del reg localitzat en les seues finques, ha aconseguit poder adaptar el reg per goteig al voltant d'unes 4.500 panecades, amb una inversió de 150 milions de pessetes i amb el consegüent estalvi d'aigua i menor contaminació del sòl a causa del filtre de nitrats. Per últim, la millora del sistema productiu, consistent en la renovació en les parcel·les dels socis dels arbres afectats per la tristesa i la reconversió varietal necessària per adaptar-se a la demanda dels mercats, amb una inversió que supera els 37 milions de pessetes. A més, ens trobem en una cooperativa que ha sigut pionera en la Comunitat Valenciana en l'impuls de la producció amb tècniques d'agricultura ecològica. Cal mencionar que el magatzem de manipulat de la cooperativa està certificat des de l'any 1991 per a la manipulació de la producció ecològica i compta amb una marca específica, Green Fruits, per a la comercialització d'aquesta producció, o que un soci de la cooperativa tinga la presidència del CAE, Comitè d'Agricultura Ecològica, en el que també participen el cap de camp i la responsable de qualitat de Copego. La cooperativa, amb l'evolució que ha anat experimentant amb els anys, ha anat generant llocs de treball que han pal·liat la desocupació femenina de la localitat de Pego i la seva comarca, després de diversos anys en els que els magatzems cítrics de la zona anaven tancant les seues portes. En l'actualitat, al magatzem de Copego treballa una plantilla de 120 dones que han pogut continuar desenvolupant la seva activitat professional en la seva localitat. També s'han generat 150 llocs de treball al camp, dins del servei de recol·lecció, gestió de terres, administració de finques i treballs agraris que la cooperativa ha posat en marxa. Així mateix, diferents membres executius i d'alta direcció estan ocupats per dones. Només cal dir que la direcció general, així com les seccions de crèdit, estan dirigides per dones. Gràcies a l'evolució de Copego i la seva aposta per les persones, s'ha pogut frenar en els últims anys la fuga d'agricultors i treballadors a altres sectors d'activitat, donant un indici d'il·lusió a aquelles persones que lluiten pel manteniment i desenvolupament sostenible de les zones rurals de la nostra comunitat. Ens trobem davant una cooperativa històrica en la seva comarca, amb 60 anys d'activitat, però que no s'ha quedat parada en el passat i que ha sabut escollir les estratègies adequades per aconseguir un clar referent dins del sector agrari de la seva comarca. Prova d'això és la funció de cooperativa comarcal que desenvolupa i que se li reconeix en la seva zona d'influència, complint amb una funció social molt important, però sense oblidar-se de proporcionar als seus socis la rendibilitat que necessiten per a desenvolupar l'activitat agrària amb dignitat.
Tot això és gràcies a l'esperit de totes les persones que conformen aquesta cooperativa d'afrontar nous reptes per al futur. Into wrongdoing.